Golafre. Amb el nom de Tesserae lusoriae, que en llatí vol dir peces de joc, identifiquem unes petites plaques d'os, tallades a forma rectangular i amb un apèndix circular decorat i perforat. La seva característica principal és que presenten inscripcions en ambdós costats. En una cara, un qualificatiu que pot tenir un caràcter positiu o negatiu. I en la cara oposada, un numeral. Sabem que hi ha una clara correspondència entre els qualificatius pejoratius amb els numerals baixos, que van augmentant a mesura que els epítets són més benèvols. Algunes de les equivalències documentades, excloses les més grolleres, són aquestes. Moice, que vol dir adúlter, equival a 3. Ebriose, borratxo, equival a 4. Vapio, malcriat, equival també a 4. Pernix, àgil, amb el 17. Benignus, agradable, 20. I amator, amant, 30. A Catalunya només s'han localitzat 9 exemplars de plaques de joc, la majoria en una ciutat tan important com Empúries. La peça de Granollers es va trobar a les excavacions al Puig del Castell de Samalús. No fa més de 3 centímetres i conserva l'apel·latiu GVLO, golafre, associat al número 4, per tant, de característiques negatives. No sabem exactament com es jugava aquest joc, del qual formaven part unes 20 peces, però de ben segur que entre tant renecs devia ser un joc ple de crits i rialles.